L'any passat van arribar al Centre de Protecció Animal de Sacoma 400 cans, 117 gats i 8 conills domèstics. D'aquests animals, alguns van tornar amb els seus propietaris perquè s'havien perdut i uns 200 es van adoptar. El veterinari assegura que ha canviat la manera en què les mascotes arriben al centre. Abans la majoria eren trobats al carrer, però cada vegada n'hi ha més que són portats pels propietaris mateixos perquè no troben un habitatge on els animals siguin benvinguts. El tema con los alquileres en la isla está un poco complicado y eso está afectando bastante. También lo estamos llegando a notar hasta nosotros, que en el último año hemos recibido más renuncias que años anteriores. Situaciones además un poco dramáticas, ¿no? Gente que lo pasa mal y que no tiene más remedio que traer a su animal aquí aún sin querer traerlo. Al carrer trobem vecins que mai no es separarien de les seves mascotes i d'altres que s'han vist en aquesta situació i no han tingut més remei. El dueño de la casa me dijo o te vas tú o se va el perro y al final lo tuve que dar pero en adopción y me parece muy mal. Abandonarlo nunca. No, me moriría. Suposo que abans d'abandonar-ho sempre intentar-li buscar un puesto. Pues yo me iría de la isla, sinceramente. Porque ella ya que te acostumbras a estar con perro, ya no te puede acostumbrar a estar sin ella. Y a mí me da mucha pena de criar un perro, estar con él muchos años y luego abandonarla. Intentaría lo máximo quedármelo, estar, pero si tengo familia, tengo hijos y no tengo ningún lugar donde estar con mis hijos. Ara mateix hi ha Sacoma 75 cans i només dos gats, perquè a l'hivern baixa el nombre d'aquests animals. Des del centre demanen als llogaters que facilitin l'accés a l'habitatge als inquilins amb mascotes.